Sobretot sortir de la zona de confort i veure una realitat totalment diferent. Van sortir preguntes molt interessants i aprens com viuen ells i ells aprenen de tu. És intercanvi. El grupo es tu apoyo, el grupo es tu familia y son tus amigos durante ese tiempo que estás fuera. El fet d'anar oberts crec que ens ha permès molt entrar a dins del país, conèixer les persones, conèixer la seva realitat. Y cuando algo lo entiendes, lo comprendes y lo amas. Entonces, la formación es una herramienta de transformación enorme. Jo crec que el que em va servir més al camp de la Índia va ser per replantejar-me els meus privilegis i també el meu impacte a la societat, no?